Benvinguts a Esco Notícies. Encetem l'edició amb el nou Servei de Vigilància Municipal. Una de les accions que l'actual equip de govern va reiterar durant la campanya electoral i era precisament el de recuperar el Servei de Vigilància Municipal durant les 24 hores del dia. Des del mes de setembre ja és una realitat. Encetem titulars amb altres notícies d'interès. Acaben els treballs d'extracció de llots tòxics de l'embassament de Flix. La meitat de les obres que permetien assegurar l'aigua de boca a aigües avall del pantà durant la descontaminació encara no han començat. Gran afluència de visitants al cementiri d'Escó el passat diumenge. Centenars de persones van recordar els seus difunts la Diada de Tots Sants. La cooperativa dona per començada la campanya de l'oliva amb l'entrada de la varietat arbequina, un inici que s'ha vist afectat pel temporal de dilluns. I l'última campanya de donació de sang a Escó tanca amb 47 voluntaris que es van presentar a la sala de plens. Des de la delegació del municipi es van mostrar satisfets amb la participació solidària al llarg de l'any. Dos anys després que s'eliminés el Servei de Vigilància Municipal Nocturn, el passat mes de setembre es van ampliar els efectius per poder mantenir l'Ajuntament al servei del ciutadà les 24 hores del dia. Aquesta va ser una de les propostes més encaridament defensades per l'actual equip de govern. I per parlar-ne, comencem l'edició parlant amb el regidor de Governació aquí a Plató, amb Ramon Plaza. Gràcies per venir, Ramon. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Un mes després el servei ja està operatiu? Sí, es pot dir que ja pràcticament ja està operatiu, funcionant les 24 hores del dia. Llavors, Ramon, com queda estructurat finalment el Servei de Vigilància Municipal? Sí, mira, comença, diguem, pel dematí hi ha un vigilant, per la tarda, el torn de tarda hi ha un altre, nit i un altre. N'hi ha un altre de retén, d'aquest és el que, per exemple, fa d'apoio al dematí, i si, per exemple, n'hi falla algun a la tarda o al dematí, pues, ample, fa de retén, o sigui, és el retén que faria, ampliaria el seu lloc. Com vau superar la restricció que té l'Ajuntament de contractar personal per l'administració pública? Vale, pues això es va superar pues, bueno, anant buscant empreses, a veure, com que ho teníem tot restringit, de que ens pensàvem primer que es podia contractar des de l'Ajuntament, ens vam trobar en la sorpresa, o alguns ens vam trobar en la sorpresa, de que no podia ser. Se va fer un concurs de tres empreses i, bueno, i aquí es va decidir la que millor pues, ens anava per al poble. Molt bé. I ara també hi ha hagut canvis dins del Departament de Vigilància, hi ha hagut alguna reestructuració també, oi? Sí, hi ha hagut una reestructuració, ara tenim una vigilanta, de que no la teníem abans no hi era, però esta vigilanta, com que ja teníem el problema de poder contractar, doncs vam dir, per no contractar més, com que tenim esta persona de que està substituint en un prejubilat, que una persona, un vigilant que s'havia prejubilat, pues què vam fer? Pues vam agarrar i vam dir, pues esta, ja que està contractada al seu lloc, l'aprofitem i la fem pues, per a que faci de vigilanta. I així ho hem fet, ella va estar d'acord, a nosaltres ens va semblar tots bé i, bueno, i així funcionem. Suposo que esteu satisfets amb aquesta proposta realitzada. Pues sí, bueno, esta és la primera, bueno, la primera o una de les primeres de que hem pogut aconseguir-ho. Esperem que ho puguem tirar endavant perfectament, que continuï així, i a veure si podem acabar de complir, que creiem que sí, que ha de ser així, vamos, de acabar de complir totes les altres promeses que vam fer, i, bueno, i estem contents que almenys aquesta ja la tenim feta. Més que res de cara a la gent gran, pues, perquè, clar, una persona sola o una gent gran no sap com actuar, pues, bueno, tinguent el telèfon que tenen del vigilant, el que poden fer és agarrar i qualsevol problema que tinguin, pues, trucar a l'Ajuntament, trucar als vigilants i, bueno, i a córrer, s'ha dit, i a fer el que ens faci falta. Doncs moltíssimes gràcies, Ramon. Bueno, a vosaltres per a que m'heu invitat i bueno, esperem que puguem anar dient la mateixa de que anem prosperant a poc. Moltes gràcies a vosaltres. I continuem l'informatiu dient que l'extracció de llots tòxics de l'embassament de Flix ja és una realitat. Els treballs que posen punt final a un dels capítols foscos del municipi van acabar a finals d'octubre i en els pròxims mesos es tractaran i confinaran a l'abocador. La depuració de les aigües i el desmantellament del complex s'allargaran fins l'estiu que ve. El 21 d'octubre es posava a punt final a l'extracció de llots contaminats de l'embassament de Flix, la primera actuació d'aquestes característiques que s'ha dut a terme a l'Estat. Amb la finalització dels treballs també s'ha posat de manifest que més de la meitat de les obres del Pla de Restitució de la Descontaminació encara no han començat. Aquestes obres preveien la construcció d'un sistema de pous i captacions d'aigua en municipis situats aigües avall del pantà.
una certa lentitud a l'hora d'executar les obres del Palau de Restitució, sense entrar en els problemes que ha ocasionat que intervinguin en tantes administracions i que no es tingués de bon principi clar executar-ho en un sol bloc i de forma conjunta, doncs, hi ha molts ajuntaments, entre els quals el de Flix mateix, que encara estem pendents de que s'executi l'obra prevista al Pla de Restitució. A partir d'ara començarà una altra fase de la descontaminació, la del tractament posterior dels residus. La depuració de les aigües i el desmantellament de totes les instal·lacions es preveu que acabin l'estiu que ve i amb ells es posi fi a una cinquantena de llocs de treball. Conforme es vagin tancant fases de l'obra, doncs hi haurà una disminució de llocs de treball. D'aquesta fase en concret, doncs, la majoria de llocs de treball eren altament especialitzats, el maneig d'aquesta draga que fins ara ha funcionat ho portaven empreses forànies que amb personal propi que sabia executar les maniobres. Sí que és veritat que d'aquí un any o quan s'acabi la fase de depuració de les aigües i es comenci a desmuntar el pal planxat, la nau que contenia o l'element que contenia la planta de depuració aniran desapareixent llocs de treball. El març del 2013 començaven els treballs de descontaminació de l'embassament de Flix. Quan s'acabin els treballs l'estiu que ve, s'hauran retirat més de 700.000 tones de fangs del fons del riu, el que haurà suposat una inversió de 165 milions d'euros, la majoria provinent de fons europeus. Són moltes les persones que diumenge passat van recordar els seus familiars difunts. La celebració de Tots Sants fa que els cementiris d'arreu s'omplin. El d'Ascó també va mostrar com pot arribar a lluir aquest lloc en un dia com aquest. Va ser molta la gent que diumenge 1 de novembre, coincidint amb la celebració de Tots Sants, es va apropar al cementiri municipal asconenc per netejar els nínxols dels seus familiars i dipositar les flors que havien preparat per l'ocasió per honorar i recordar els seus difunts. Un any més, el cementiri d'Ascó presentava un aspecte molt cuidat, ja que des de l'Ajuntament es va destinar personal de la brigada per realitzar de forma diària tasques de manteniment. Tot i això, un mes abans de la festivitat de Tots Sants, es van reparar petits desperfectes de paleteria, es va fer un repàs de pintura i van arreglar petites mancances. Una setmana abans van tenir cura de fer la reposició d'algunes plantes, perquè tot estigués a punt i la jardineria lluís el seu màxim esplendor. Al llarg del matí, durant tot el migdia, moltes persones van netejar les làpides, van resar davant dels nínxols o van dipositar-hi flors. Enguany, molts usuaris van poder utilitzar les noves escales d'accés als nínxols més elevats, molt més funcionals. Aquestes eren les escenes que es van repetir al llarg i ample de la geografia catalana. Aquesta setmana la cooperativa ha començat a agafar les olives arbequines. La campanya arrenca amb el mal temporal de dilluns passat i en el que el sector de l'oliva n'és un dels més perjudicats. Dimarts a la tarda la cooperativa Nova Agrícola d'Ascó va començar a admetre al molí l'oliva arbequina, però aquest inici es va veure truncat pels forts aiguats de dilluns passat. En parla el president de la cooperativa, Joan Pérez. En principi havíem de començar el dimarts a entrar l'oliva i claro, pues, el dilluns al veure la tormenta que va haver, l'aigua que va haver, pues, s'ha vist afectat. Estarà, hem entrat encara 9.000 quilos d'olives i la valoració de si ha fet mal, si no ha fet mal, doncs la veritat que encara no ho sabem. Hi ha moltes fiques que ens pot entrar a collir encara i no se sap. Però el que es veu, a oliva terra no hi ha molta, n'hi ha alguna, però no n'hi ha molta. Ara tot dependrà doncs, quan se pugui entrar a collir l'oliva arbequina i depèn del temps que faig també, està clar. La resta de varietats es podran portar a partir de dilluns 9 de novembre. Sempre fem una setmana abans d'agafar només l'oliva arbequina, perquè tenim uns clients que doncs, només volen oli d'arbequí 100%. Doncs què fem? Doncs ja de cara al pagès agafem l'oli d'arbequina i després una setmaneta ja comencem a agafar totes les varietats, que després aquí nosaltres les triem també. Agafem l'arbequí a banda del Terralta. I com cada any els interessats també podran fer les parades per fer-se el seu propi oli, que en aquest cas coincidirà amb l'entrada de totes les varietats d'oliva i una setmana després d'haver posat en marxa el molí, tal com explica Pérez. Pues com cada any també sempre deixem una mica més de temps perquè nosaltres puguem entrar a l'oliva, puguem fer funcionar el molí, perquè clar, el molí està quasi un any parat i necessitem olives per fer funcionar, que no hi hagi cap problema, sempre deixem una mica de temps i el dilluns també començarem a que la gent, hi ha molta gent que s'ha apuntat a entrar a parades. En principi seran només durant el matí les parades i bé, i els preus seran igual que l'any passat i intentem que la gent surti contenta com l'any passat, pues perquè l'oli sortia bé, les instal·lacions estan ben netes, ben cuidades, i la gent l'any passat va sortir molt contenta. Intentarem que enguany tot vagi igual.
Malgrat l'accidentat inici de campanya, des de la cooperativa Esconenca preveuen que la collita avanci amb normalitat, sense obtenir per això els resultats de la collita de l'any passat. Pues la veritat que una mica més fluixa que l'any passat segur que serà. L'any passat vam entrar 1 milió de quilos d'olives en total a la cooperativa i enguany suposo que devem d'estar potser per un 60 o un 50% menys, pel que s'ha vist i pel que s'ha parlat de la gent i els socis. Un cop més, Esco ha demostrat ser un municipi molt solidari pel que fa a la donació de sang. Amb la visita d'una unitat mòbil dimecres passat, la delegació tanca la campanya de l'any amb uns resultats més que satisfactoris. L'endemà d'aquestes imatges, la presidenta de la delegació local de donants de sangs en comunicava els resultats. Fins a 47 persones van passar per la sala d'actes de l'Ajuntament dimecres a la tarda, dels quals només 8 persones no van poder donar per diversos motius. Amb aquesta última visita es tanca la campanya que s'ha realitzat a Esco al llarg de l'any. La presidenta de la delegació local en valorava satisfactòriament els resultats. Molt bé, estem molt contentes. La primera donació va ser el mes de març, van passar de 50 donants, alguns donants no van poder donar per motius pues, de medicació, de proves, de tensió, però vam tindre 5 donants de mèdula i van vindre 4 o 5 persones per primera vegada a donar sang. I la segona campanya pues, també va anar molt bé, vam ser sobre uns 48 o així, també gent que tampoc no van poder donar sang, però també estan a la llista de que conforme han vingut, però que no han pogut sagnar, no han pogut donar. I avui, bueno, pues, no sé com us anirà, esperem que bé. La gent va venir a poc, estem en temps de parada i això és el que me preocupava, la veritat. Però el juliol van fer una bona campanya, per ser que era el mes de juliol i fa calor, la gent van acudir, sobretot joventut, vam estar molt contentes. Aquests resultats mostren un percentatge molt elevat de donants per habitant, una xifra que permet que Esco sigui líder dins de la província de Tarragona un any més. Sí, sí, encara són pioners, el que és la Ribera d'Ebre, sobretot el poble d'Esco, són pioners en donants de sang, clar, donant per habitant, estem parlant, no? La gent són molt solidaris aquí a Esco i els donants repeteixen cada vegada, és veritat, eh? Vull dir, anem pioners encara. I és que si d'una cosa podem presumir els membres de l'entitat és de comptar amb un públic fidel que respon campanya rere campanya. Mira, jo el primer que li és que han vingut persones ara este any 2015, gent gran, que l'ha animat una companya al treball o una amiga, i han vingut i han repetit. I quan surten em diuen que contenta estic d'haver vingut a donar sang. Perquè diu, és clar, informen, no, d'una donació de sang que pot salvar 3 vides, i que pues, si traiem plaquetes, el plasma, els glòbuls blancs, glòbuls rojos, tot això sembla que no, però cada persona necessita una cosa i això ho separen quan arriba al banc de sang. És una gran satisfacció. Jo penso que el que més impacte fa a la gent és la punxada. La punxada no deixa de ser dolorosa, però quan acabes de donar sang sembla que flotis, te sents diferent, de veritat que sí. I és que el fet de donar sang és un acte senzill, que no comporta cap risc i que per a molts malalts pot suposar la vida. Crec que els acollim bé, les persones que els atenem, igual a Dolors que la Carme, a vegades ve la Olga i jo mateixa, doncs els mimem i els contemplem. I que no deixen de fer-ho, fins que puguen que no deixen de fer-ho, perquè és una bona causa. I si algú de la família ho ha necessitat, encara ho fas molt més a gust. Però és molt bonic saber que dones sang i no saps on va parar, doncs encara te sents més, no sé, no, important no, però més realitzat. A dia d'avui les reserves de sang es mantenen prou altes, però des del Banc de Sang i Teixit sempre recomanen que l'acte de donació de sang es faci no de manera puntual, sinó de manera regular. I arribem al final de l'informatiu amb les notícies breus, on de nou destaquem l'excel·lència dels joves esconencs arreu del territori. L'esconenca Mireia Jaimot guanya el tercer premi de la Fundació Grifols pel seu treball d'investigació Umbilical Cord Blood Stem Cells, en el marc dels premis i beques sobre la bioètica d'aquesta fundació. Actualment la Mireia està estudiant biomedicina i es troba a Anglaterra. El proper diumenge 15 de novembre la sessió de cinema al Casal Municipal serà 4:45 de la tarda. La pel·lícula serà Jo, ell i Raquel. El Consell Comarcal promou un cop més el concurs de postals de Nadal per a joves d'entre 15 i 35 anys. El guanyador s'endurà 250 euros de premi i la publicació de la postal. I l'Institut Català de les Dones obre el concurs de microrelats que mostri relacions de parella basades en el respecte i la igualtat.
El relat ha de tenir com a màxim 420 caràcters i s'ha d'enviar a través del Facebook de l'Institut Català de les Dones. El termini finalitza el 16 de novembre. I amb les notícies breus tanquem l'edició setmanal. A continuació podran veure, com sempre, el tràiler de la pel·lícula, en aquest cas El corredor del laberinto, i que podran veure a la sessió de cinema d'avui diumenge. Que passin molt bona setmana. El exterior pende de un hilo finísimo. Es solo cuestión de tiempo que el virus del destello acabe con el resto de nosotros. Estas instalaciones están diseñadas para manteneros sanos y salvos. ¿A dónde se la llevan? Nos ocultan algo. Esa gente no es quien dice ser. Tomás, ¿qué es lo que has visto? Nunca nos escapamos. Es cruel. Y todo esto es parte de su plan. En realidad solo tengo una pregunta. ¿De qué lado estás? ¡Vamos! ¡Tomás! El laberinto es una cosa, pero no sobreviviríais ni un día y fuera en la quemadura. Cruel quiere algo que llevamos dentro. O sea que no pueden encontrarnos. No tenéis por qué venir conmigo, pero sé que lo conseguiremos. ¡Vamos! ¡Seguidme! Hacía mucho que no salía nadie de la quemadura. ¡Vámonos! ¡Vamos! Todos los que se han quedado atrás, yo no quiero acabar como ellos. Hola, Tomás. ¿Me conoces? Muchos amigos han muerto para que llegásemos hasta aquí. No podemos rendirnos. Esto va por todos los que Cruel se ha cargado. Ellos no se detendrán. Tendré que detenerles yo. ¿No quieres saber por qué ha pasado todo esto? ¡Larguémonos de aquí! Estás tan cerca de saber la verdad. ¡Agárrate!